Bon dia, jo soc el Suleiman Misaudi, treballador d'aquí de l'Hospital Servei de Neteja. Us volem traslladar els ànims i força perquè vosaltres estigueu a casa. Nosaltres ho estem fent aquí molt bé amb tots els equips, els metges, les infermeres, els administratius, ho estem fent molt bé. Per això jo volia fer una crida a tots els particulars de les empreses que tenen material de protecció que ho portin aquí a l'hospital perquè ho necessitem. Moltes gràcies, ànims i força. Hola, somos parte del equipo de urgencias del Hospital de Martorell y estamos aquí en este vídeo para daros un golpe de ánimo porque estamos trabajando mucho y sabemos que vosotros también estáis haciendo un esfuerzo muy grande en vuestras casas, que es imprescindible para poder salir adelante. Así que os animamos a que sigáis ahí, que nos aplaudáis mucho y que estamos aquí para lo que haga falta, ya lo sabéis. Hay que hacer caso. Todos lo conseguiremos. Mucho ánimo, mucha fuerza, quedaos todos en casa, que de verdad que está siendo muy efectivo y están bajando los casos. Esto va a ir muy bien, mucho ánimo y muchas gracias. Lo estáis haciendo muy bien. Quedaros en casa, que es lo mejor que podéis hacer. Ja? Bueno, res, a part de totes, ànims, força, això passarà i estem molt contentes de poder ajudar tothom qui podem. Hola, em dic Marta Vidal, soc metgessa de l'hospital i bé, estem treballant molt amb això del coronavirus i us volia dir que bé, que crec que ens en sortirem, que aviat trobarem un remei que faci que aquest virus no sigui tan contagiós per les persones i podem tornar a fer vida normal. Mentrestant estem aquí treballant per tots vosaltres i posant molta il·lusió per fer-ho el millor possible i atendre-us amb la màxima dignitat que mereixen les persones. Hola, buenos días, mi nombre es David, soy enfermero del Hospital de Martorell, trabajo en el sistema de emergencias médicas y nada, quería agradeceros a todos los que os habéis quedado en casa, nos habéis ayudado a tirar esto para adelante y os pido que no salgáis a la calle de forma loca porque esto va a seguir así y nada, pediros toda la colaboración del mundo y nada, agradeceros vuestro esfuerzo y nada, y los aplausos también van para vosotros. Gracias. Hoy es el cumple de la Loli, nuestra compañera de la limpieza. Pues aquí la protección civil, que se va a cantar con la policía local y los servicios de emergencias, incluidos los vecinos. ¡Felicidades, Loli! Bon dia, em dic Jordi Esplugues, soc el responsable de la unitat d'analogia d'aquí a Martorell, que fa molts anys que estic atenent a tota la població al Baix Llobregat, que correspon a Martorell i voltants, que va des de Collbató al Bruc fins a Pallejà i que partim fins a les seves Serrabires i intentem fer tot el possible. En aquests moments ens ha caigut a sobre, no nosaltres, sinó tot el món, una infecció no esperada, no desitjada i que realment ens està traient, com molta gent ha dit, el millor i el pitjor de tothom. Jo podria dir que els sanitaris estem acostumats, creiem que estem acostumats a tractar la gent i no ens fa por els possibles contagis a nosaltres mateixos perquè tota la vida hem estat exposats a altres microbis, tant sigui el més habitual, el més important que la grip estacional de cada any, sempre algú altre ha caigut, però bueno, aquesta vegada la cosa ha canviat molt. Aquesta vegada la cosa ha canviat molt perquè estem trobant que molta gent gran es mor i molta gent jove no passa bé i en aquests moments tenim ja, avui, quasi un mes després que hagi començat aquesta epidèmia aquí al nostre país, tenim molta gent ingressada. Molt bona tarda, avui una altra vegada aquí amb vosaltres, dia 9 d'abril, amb les companyes incorporar-se aquí a la porta d'entrada de l'hospital. Avui tenim moltes cares noves, gent sobretot de consultes externes, gent de quiròfan, aquestes companyes les veiem poc a l'hospital, amunt. Serem l'exemple de tot el